Bon dia, benvingut, senyor Germà Gordó, secretari del govern. És un plaer per tots nosaltres, t'ho dic, tindre't avui amb aquest esmorzar. Agraeixo perquè també sempre és bo poder tenir un col·loqui, per tant una conversa en la qual jo ben segur aprendré més de vostès que vostès de mi. Que intento ajudar en la mesura del possible amb aquelles problemàtiques que m'aporten al despatx i jo intento traslladar-ho als departaments corresponents. De fet, moltes vegades em poso al capdavant del problema fins que queda resolt. De vegades inclús creem comissions mixtes ad hoc per resoldre determinats problemes, però ho intento fer d'aquesta manera més silenciosa, d'aquesta manera més discreta, i per tant em va sorprendre que em demanessin a mi, però els agraeixo perquè també sempre és bo poder tenir un col·loqui, per tant una conversa en la qual jo ben segur aprendré més de vostès que vostès de mi. Ja m'han traslladat a través del vídeo doncs, algunes problemàtiques, alguns problemes. També segurament ho faran al voltant d'aquesta taula. Jo això els agraeixo, en prendré nota i en la mesura del possible intentaré traslladar allò que jo cregui raonablement correcte en el si del govern, ja sigui al Departament de la Presidència, ja sigui a la resta dels departaments. Per tant, malgrat la sorpresa, moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de ser avui en totes i en tots vosaltres. Nosaltres som i serem un govern amic dels empresaris. Un govern amic dels empresaris, que cregui en els empresaris, que dignifiqui l'acció dels empresaris, pot donar respostes a situacions com l'actual. Catalunya no és un país acabat des d'un punt de vista inversor. No ho és. Encara hi ha mancances, encara hi ha moltes coses a fer, encara hi ha moltes coses a desenvolupar. També en l'obra civil. En 30 anys, amb euros reals, amb euros posats al dia, amb les deflacions corresponents o amb les inflacions corresponents, podríem estar parlant de que hem acumulat un dèficit fiscal, alguns diuen, de 200.000 milions d'euros. Vostès saben el mal que això ha fet al país des d'un punt de vista econòmic. És evident que, com a mínim, Catalunya ha sofert un espoli molt i molt important amb independència de les xifres. Jo no vull dir si és aquesta o és una altra, amb independència de les xifres, però en qualsevol cas ha estat una sagnia molt important i Catalunya ha de dir prou. No tota l'economia és l'empresa, només faltaria, però la base és l'empresa. Els grans creadors de riquesa són bàsicament els empresaris. Per tant, qualsevol política que vagi en contra dels empresaris és un autosuïcidi col·lectiu. L'empresa s'ha de defensar per sobretot, torno a dir, com a estructura essencial de l'economia del nostre país. Allò que pugui fer l'empresa no cal que ho faci l'administració. Intentarem, i de fet estem intentant fer, la millora dels processos de contractació. Això que vostès ja m'han demanat. S'ha de facilitar la contractació dels primers catalans. Pel que alguns de vostès m'han dit, i ella mateixa m'ha dit, el camí sembla que és el correcte. No és fàcil, però el camí és el correcte. I ens hem d'allunyar de la subhasta. El que no pot ser és que aprofitant situacions de manques de tresoreria es vagi cap a la subhasta. No es pot rebaixar la qualitat de les obres o dels serveis, de cap de les maneres. Nosaltres ens allunyarem d'aquest camí, donarem importància, perquè ha de ser així, al preu, però donarem una importància cabdal a les ofertes des del punt de vista de les tècniques, del plec tècnic de cada una de les ofertes.
No està arribant el missatge on haurien d'arribar i ho has comentat molt bé i per tant, esclar, com que en sou coneixedors espero que mica en mica es vagi solucionant. Sabem que la maquinària és molt feixuga perquè ho és, realment suposo que bellugar tot aquest mecanisme és molt complex, però els resultats els estem tenint. Sí que ens anima a veure que la pròpia oficina de contractació, com que els té i ens els faciliteu, que hi ha sigut un avanç important, perquè quan parlem de transparència no pot haver transparència si no hi ha documentació, i sí que és cert que ara ens arriba com està la contractació. Per tant, espero en un futur començar a veure resultats. Em consta, ara mateix vostè m'acaba de dir, de que la relació és correcta i a més hi ha una certa coincidència amb l'anàlisi. Crec que els resultats es aniran veient. Si dintre d'un temps vostès no els veuen, jo els convido a que em vinguin a veure i jo els atendré amb la directora i farem una anàlisi de la situació. Secretari, m'han demanat que us traslladi l'agraïment i que feliciteu a tots els membres del govern per la proximitat que des de la sede i totes les associacions i patronals que pertanyen hem tingut durant tot aquest any i que esperem que continuem tenint. De fet, i ho dic en veu alta, des que es va produir el canvi de govern hem pogut crear comissions amb aquestes conselleries, esperem crear comissions amb totes les conselleries i a tu personalment també pel tracte que ens estàs donant a la FEDE i la teva proximitat de cara als empresaris que representem a la nostra plataforma. A tots, moltes gràcies, secretari. Agraeixo molt sincerament la invitació a aquest esmorzar que m'ha permès tenir un diàleg molt agradable i molt positiu. Espero que la feina que fa FEDE sigui molt reeixida en benefici de les empreses, de les persones i de la nostra nació catalana. Barcelona, 16 de desembre de 2011, de l'era de Nostre Senyor Jesús. És un obsequi que li donem a tots els nostres convidats. El Pere Ventura és un membre de la nostra junta directiva, però com bon emprenedor està exportant a 42 països i contínuament està viatjant. Li hauria agradat donar-te personalment. És un cava que ell en fa 3.000 només a l'any, doncs crec que serà un bon cava per celebrar amb la família aquestes festes. Molt bé, gràcies i bon Nadal a totes.